Yo creo que tú puedes explicarme yo, el tema que me explica, bueno, a la teva pregunta, retirada immediata de tropes, en si sol no té cap mena de sentit. Qualsevol acció de presència militar, o sigui, el problema de l'Afganistan ja pot ser molt, com ella explicava, implementació de tropes sota interessos internacionals, però una retirada en si sola no té cap mena de sentit. És a dir, el que cal fer és una acció contundentment política, legal i de suport a la societat civil. Una retirada immediata, clar, és un desastre, però és que una retirada en si sol, que és, el problema és que el que s'ha fet és una invasió militar només. Aquest és el problema. Si l'acció hagués estat des d'una altra línia, les conseqüències serien diferents. Retirada immediata, només de tropes. Sí. Jo estaria no, o sigui, d'acord, jo crec que l'intervenció militar és un problema en si mateix. Una altra cosa és que altres coses que es podria haver fet no s'han fet, però l'intervenció militar en si mateix, des d'un punt de vista, és un problema. Podria haver tres coses vinculades amb el cas. Una, jo no tinc cap problema, no estic dient, ni estic parlant de les motivacions dels militars en noms i cognoms que estan allà. Cadascuna de les persones que estan allà tindrà un perquè, una motivació i un raonament d'estar allà. Jo ni ho conec ni m'hi poso. Jo estic parlant de política global, de política exterior espanyola, política exterior dels Estats Units, política exterior europea. Segurament hi ha gent allà amb molt bones intencions, segurament hi ha gent allà que està fent algunes coses que tenen algun tipus de sentit, encara que sigui en el més local. Jo estic parlant de lo més global, però estem parlant d'una guerra. Per definició, parlant d'una guerra, hem de parlar de lo més global. La segona cosa és el tema de l'Al-Qaeda. Estem dient una altra vegada allí. Per què vam anar allà? Vam anar allà perquè hi havia terroristes, no? O sigui, no perquè hi havia talibans. Al principi era perquè els talibans estaven donant suport a una sèrie de terroristes internacionals, o que anomenem, o s'anomena Al-Qaeda, que vivien allà. L'any passat hi ha una persona que es diu James Jones, que no és un qualsevol, sinó que és en el moment que ho ha dit, és, crec que continua sent, l'assessor de seguretat d'Obama als Estats Units i abans el cap de l'OTAN en Europa, va estar prou anys, no era un qualsevol, i va dir que aproximadament es podien dir que un centenar de persones afiliades a Al-Qaeda amb cap tipus de potencial d'amenaçador per a cap país del món ni a ningú. Per controlar a un centenar de persones, ara mateix hi ha 150.000 soldats més una xifra aproximada, és a dir, un altre 150.000 soldats privats a l'Afganistan. Si algú es creu que està allà 300.000 persones combatent a 100 persones, és que no s'estan entenent de com funciona, perquè no va per ahí les coses. El règim talibán, la pregunta, no és un règim que tinga cap de les més simpàtiques. La meva pregunta és què diferència el règim talibán al règim anterior, és a dir, al règim actual? Què diferència? Qui és més o menys fundamentalista? Qui ha comès més o menys quantitat de crims de guerra? No és un tema meu. Jo si fos afganès, els pocs amics que tinc afganesos, així no ho diuen, és clar, quina confiança has de tindre tu en un nou Afganistan quan la cara de la persona que suposa que va representar aquest nou Afganistan era responsable d'haver massacrat a tota la gent que coneixes. O sigui, diguem que això no pot funcionar. Sí que, evidentment, jo crec que els talibans, no és que sigui un bon govern per als talibans, ni molt menys, però tampoc crec que sigui un bon govern, el govern que té Aràbia Saudita, el govern que té aproximadament 50 països del món, potser més. Hi ha molts grups armats i tal. És a dir, si volem que els senyors de la guerra es posin una corbata, és molt fàcil. Si volem que els talibans es posin una corbata, és molt fàcil. És a dir, des del punt de vista, no es diferencien tant uns dels altres. Si volem construir una nova cosa, no és a través d'aquesta part. I finalment és el tema de l'estat dient... La percussió d'Europa, evidentment, la guerra contra el terror jo crec que és una estratègia absolutament equivocada que està condicionant totes les relacions internacionals, a totes, a dins de l'Occident. I evidentment les conseqüències es pateixen en altres llocs. O sigui, no només a nivell extern, sinó també a nivell intern. No només que et puguin assenyalar, perquè això també pot ser una excusa, pot ser una justificació, pot tindre moltes perspectives, no? Perquè qui ha estat, quins vincles tenen els altres, això depèn del punt de vista. Trobarà llibres on et diran clarament que són els mateixos, però hi ha llibres que diran que no tenen res a veure uns amb els altres. Però el que sí que és cert és que sí que hi ha un canvi en les nostres vides, de reduir els nostres drets, de confiança, de
perseguir al migrant, de assenyalar a l'Islam com el nou enemic i donar-li la raó al Huntington en les civilitzacions. És a dir, hi ha una sèrie de coses, augment de la despesa militar en alguns països on era difícil, augment de barbaritats com l'escut antimissils, que abans de los estendres no es podia justificar, i tot això ara mateix ja cola, tant en Bush com en Obama, perquè el secretari d'Estat, el ministre és el mateix, i una part de la cúpula mereix les formes, però si no és convinguts. És a dir, la guerra contra el terror està fent molt de mal, i també està fent molt de mal a nosaltres. No sé si el de Madrid és tan directe o no, però en general sí que estaria. I per acabar el tema de retirar, no tindria cap sentit. Sí que tindria cap sentit. Hauríem de dir de quina manera volem fer les coses. Evidentment, si l'Espanya retira tropes, això són 1.500 soldats entre 150.000 més els altres. No influenciarà, però sí que hi haurà un debat. Com es va crear l'Iraq? O sigui, va ser molt important retirar-se l'Iraq, no només perquè tenien, o sigui, resulta que bancament encara hi ha soldats, i sempre hi haurà soldats, és a dir, tant a l'Iraq que a l'Afganistan, sempre hi haurà soldats. Ja han signat acords que es quedaran 50.000 soldats allà. Per què? Perquè és que quedar-se era un dels objectius. Com també va ser la guerra del Golf, que encara tenen soldats allà, després de més de 20 anys. O sigui, fer base de quedar en el país per controlar la zona és un objectiu en si mateix. O sigui, sempre hi ha soldats, també com l'Afganistan. Ara, perdó. El que vull dir és que el Cristel és un debat. És a dir, no podem estar tot el món d'acord en que l'única manera, l'únic que sabem fer a l'Afganistan és tirar bombes allà i damunt no fer investigacions, no correspondre a les víctimes i ara, totalment impunitat, a l'estil dels altres. El que cal és això, és un qüestionament de com estem fent les coses. I aleshores jo sí que crec que és extremament important que es retiren, sobretot per prorrogar això. I si es retiren tots, molt millor. Jo no crec que Estats Units no es retire, però que estic dient, perquè està jugant molt allà. Ara, si te retires, problemes. Problemes en el PP, en el Parlament, problemes en Estats Units, problemes que no t'invitaran al G20, problemes que no tindràs tanta capacitat militar i problemes de tot tipus. Com el cos polític, i això acabo, t'ho juro, com el cos polític de quedar-se en l'Afganistan és molt reduït, és a dir, hi ha poca pressió, sembla que tots els mitjans de comunicació estan en la mateixa direcció, és a dir, no per res, el cost polític de quedar-te és molt reduït, també el tipus d'operacions que fas és de baix risc, dins d'un context d'alt risc, i com el cost polític d'anar-te'n és molt elevat, tant en política interna com política externa, i com els polítics el que fan és valorar aquest cost polític, ja teniu la resposta de per què estem allà i què passa l'any que ve. Bueno, soy la presidenta de la ACLA, de los derechos humanos de Afganistán. Fa 3 anys i mig que he vist a l'Afganistán. Però bueno, això no vol dir que jo tingui la coneixedora, tingui la veritat en absolut de la situació allà. Estic d'acord amb tot el que s'ha dit a la taula, l'escalada militar no porta enlloc, però jo crec que també quan diem que el discurs que es fa que només es parla de les tropes internacionals, les tropes internacionals són un problema. Però encara més problema és per les criminals que tenim en el poder, no? En el govern, en el Parlament, davant dels talibans. O sigui, és una situació molt complicada, no es pot reduir les tropes i ja està. No? Ojalà, i això tenia, ojalà retirant les tropes es pogués solucionar la situació de l'Afganistan. No? Per desgràcia, la comunitat internacional l'ha viscerat tant, per culpa nostra, que ara, per ensortir-nos, és a dir, per ensortir la població civil, és a dir, vale, es pot fer un cop perfecte, nosaltres marxem, Espanya queda com a bueno, tindrem problemes polítics i la població civil. Sí, recordem la població civil, no? És el problema. La situació que hem creat, les conseqüències tindrà per la població civil. Llavors, quan en tots els debats que es parla de l'Afganistan només es parla de retirada de tropes i no es parla de per què el govern de Rodríguez Zapatero, que ha impulsat una llei de memòria històrica, importa tres pitos que està passant a l'Afganistan, importa tres pitos que els criminals tenen al govern, per què? Per què quan ASTA va fer unes jornades l'any passat en què parlaven de criminals de guerra, el govern espanyol ens va finançar aquelles jornades i al final va decidir no participar-hi perquè nosaltres parlàvem de criminals de guerra? Aquest any no s'ha donat finançament. Vull posar això com a exemple, és a dir, el problema és denunciar què hi ha realment a l'Afganistan, no? El problema és que només es limita a parlar de les tropes internacionals quan la situació és molt més complicada, no? I bueno, parlar d'Afganistan en dos segons és impossible.